El primer que fem és tancar els ulls i intento pensar en què és allò que més m'omple pel fet de ser educadora social. A mi, personalment, el que més m'agrada de la meva professió és l'oportunitat de conèixer a la persona d'una manera profunda i fer-ho des de la conversa o a través de les eines. En el meu cas, jo estic experimentant des dels contes infantils i des d'aquí estic trobant espais molt, molt potents. A mi el que m'omple és el contacte directe amb la gent, és el vincle que es genera amb una persona i la confiança que s'arriba a tenir amb una persona amb la que treballes dia a dia, però poder exposar-me i que la persona també s'exposi. Per mi va ser la transformació social, la possibilitat de perseguir l'utopia i poder generar canvi social i reduir desigualtats. Totalment d'acord amb ella, era tenir dret a fer les coses d'una forma diferent, a fer-les des de l'amor, des de la tendresa i des de la confiança en tota la societat, no? Doncs penso que l'educació social abarca molts àmbits diferents i que ens permet això, no? Poder donar aquestes eines i formar part del canvi, però des de dintre, no des de fora, des de la crítica, sinó des de dins. Cal dignificar moltíssim més la professió i cal no caure en pràctiques que a vegades criminalitzen certs col·lectius o cauen en pràctiques d'assistencialisme, de paternalismes, etc. Jo penso que hem fet intrínsec a la nostra professió normalitzar els equilibris i treballar amb recursos mínims, no? I fent peripècies i puzzles i encaixant peces que ens hi sentim còmodes, però que en algun moment una mirada, no?, de dir, ostres, és que acabem sempre treballant així i ho normalitzem.